D'acord, nosaltres proposem l'adhesió a la declaració del Parlament de Catalunya que es va fer el passat dia 9 de novembre i en aquest sentit la declaració és l'expressió de la voluntat ferma des del Parlament per aplicar el Pla de xoc d'emergència i urgència social que passa per la lluita contra la pobresa, l'emergència habitacional, per la universalitat de la sanitat, per la recuperació de l'autonomia local, la recuperació dels drets d'expressió, el dret al propi cos i la capacitat de resposta a la crisi humanitària i al qüestionament al pagament del deute il·legítim. En aquest sentit, el Parlament de Catalunya, en la seva declaració, que per la CUP Crida Constituent és de ruptura, enceta el camí cap a la plena llibertat política. Un camí democràtic i desobedient a unes lleis que protegeixen l'estatus quo de la mal anomenada transició. És la voluntat d'acabar amb la subordinació a un estat, a l'estat espanyol, que ens ofega com a poble. La voluntat de no reconèixer d'una vegada per totes les institucions que assumeixen la representativitat de la justícia i articulen com a valors democràtics la continuació del propi franquisme. L'Audiència Nacional, hereva del Tribunal d'Ordre Públic, o organismes com el Tribunal Constitucional, que ha polititzat amb la més rància i retrògrada de les ideologies, sesga sistemàticament tot intent no ja d'un procés independentista, sinó de qualsevol intent de pal·liar la pobresa i la marginació. És també trencar amb aquells que ens neguen el dret a governar-nos. El nostre marc de referència no és un altre, des de la CUP Crida Constituent, que la dels Països Catalans, i la nostra voluntat és la de trencar amb l'Estat que ens oprimeix i poder assegurar un sostre, menjar i treball al poble. En aquest sentit, nosaltres, com a continuació a tota aquesta declaració del Parlament i que invitem a que s'adhereixin, evidentment, per nosaltres els atacs de la Fiscalia, i en aquest sentit és la pròpia declaració que diu literalment el Parlament de Catalunya com a dipositari de la sobirania i com a expressió del poder constituent reitera que aquesta cambra i el procés de desconnexió democràtica de l'estat espanyol no se supeditaran a les decisions de les institucions de l'estat espanyol, en particular del Tribunal Constitucional. Els atacs propis de la Fiscalia de l'Audiència Nacional als ajuntaments que han donat suport a la resolució són una bona prova d'aquestes polítiques i la resposta que aquests han de donar marcarà una línia cap a la desobediència i, per tant, cap a l'autonomia del propi país. En aquest sentit, la CUP manifesta que no es facilitarà informació als jutjats. Això és un acord que han fet tots els ajuntaments on hi ha la CUP. En relació a aquestes mocions, ni aniran a Madrid a declarar. Els càrrecs electes de la CUP assumeixen la responsabilitat política i emplacem a la resta de càrrecs a actuar de la mateixa manera. Entenem que nosaltres no hem de donar explicacions a cap organisme judicial espanyol sobre el mandat popular i reiterem que la desobediència a les lleis injustes és el camí que ens farà avançar cap a la independència. Gràcies.